passat va aixecar la ira dels funcionaris de presons. Les agressions als funcionaris de presons s'han triplicat en els darrers 10 anys. En el que portem d'any ja hi ha hagut 3 treballadors ferits. Si el 2013 consten 17 agressions greus a funcionaris a les presons catalanes, 10 anys després, el 2023, en van registrar 57, més del triple, segons dades del Departament de Justícia. El 2024 aquesta xifra es va reduir, però en el que portem de 2025 ja han transcendit almenys 3 atacs amb treballadors ferits, un dels quals a Ponent. Possiblement el risc a Ponent és molt més elevat per les deficiències arquitectòniques que presenten, per l'absència de càmeres i després perquè tenim un departament especial de règim tancat molt sobredimensionat. La presó de Lleida acull un dels 3 departaments més grans de presos conflictius a Catalunya, junt amb les de Brians 2 i 4 Camins a Barcelona. Aquí a Ponent és que tenim un departament especial del mateix tamany pot ser que de Brians 2, quan la població de Brians 2 és d'uns 1.700 interns aproximadament i aquí tenim uns 600. Cada vegada s'està omplint més d'interns conflictius i problemàtics, el volum d'interns que tenim en global. Els representants dels treballadors insisteixen a demanar que els reconeguin com a agents de l'autoritat i els permetin fer servir esprais pebre per a defensar-se i disminuir el nombre d'agressions que pateixen.